a la tercera semifinal, 642 de l'autor de la Unió Elèctrica Barberà. Carrer 3, Irene Rubio, l'Hospitalet de la Pista. Carrer 4, Lola Arroyo, l'Hospitalet de la Pista. Carrer 5, Sara Lorda, Educació Elèctrica Catalunya. I carrer 6, Estefan Saavedra, el Futbol Club Barcelona. Adrià Alsina i Valentina Medeletes, que estan esperant el pont, sisplau. Laura!